Estem a l'estand de Ranger a la Fira de Defles i Ranger ens segueix mostrant els seus models sobre Ford Transit 4x4. Són uns models que venen molt ben equipats, amb defensa frontal, en aquest cas doncs, amb un color de pintura especial, que no és un color de sèrie, sinó un color prototip, i són vehicles que, com sabeu, tenen el 4x4, un acabat interior molt treballat i que porten el sistema de bany amb dutxa separada i que actualment estan funcionant molt bé. Aquesta temporada Ranger ens presenta un nou model sobre el xassis de Ford Transit. És el model 560, igual que 4x4, però amb tracció només a les rodes de davant. En aquest cas, aquest vehicle vindrà amb l'opció de canvi automàtic i, per tant, és un vehicle que ens ofereix una prestació molt interessant per persones que vulguin aquest sistema de canvi de transmissió. A nivell interior, pràcticament és el mateix vehicle, amb algunes novetats, algunes diferències en la construcció dels armaris, però pràcticament parlem de la distribució igual que la que hem vist amb la 4x4 Ford Transit 560.